Vagonia Dragon. Vagonia Semper Florens Stara Rose, Gallardia Aristata Mesa Yellow. Són algunes de les espècies de flors de temporada que omplen els parcs i jardins de la ciutat. En total s'han plantat prop de 132.000 plantes a uns 300 emplaçaments de Barcelona. Dins de l'hàbitat urbà, doncs, no tot és grans infraestructures o actuacions urbanístiques o qüestions relacionades amb l'habitatge, també hi ha el contribuir a que la ciutat sigui un lloc més agradable per viure, per passejar i per generar identitat. Som una ciutat mediterrània, una ciutat en el que la primavera ha de ser viscuda tal com es viu a la natura circumdant. Les plantes són escollides amb molta cura. Es trien espècies resistents a la climatologia i condicions de la ciutat. I per plantar-les s'utilitza un mètode innovador, el tepe, un sac biodegradable que permet agilitzar tot el procés, ja que només cal posar-lo sobre la terra i les plantes arrelen per si soles. Quan les places, els jardins estan ben cuidats, el respecte és molt gran, molt gran. No hi ha tant de problema de vandalització. La qualitat cívica a Barcelona és molt alta, però molt. I es nota precisament en que tothom contribueix a mantenir els nostres jardins molt ben cuidats. Ara també s'està treballant en una prova pilot per combinar plantes amb diferents cicles de floració, per tal que els espais enjardinats destinats a aquest fi llueixin encara més temps amb flors de temporada.